Pau Claris, 1586-1641, president de la República Catalana. Nascut a Barcelona el 1586, en el si d'una família originària de Berga, Pau Claris es va doctorar en dret canònic i civil a la Universitat de Lleida i va ser ordenat canonge de la Seu d'Urgell el 1612. Sempre que un poble pren consciència de la missió històrica que té d'alliberar-se de l'opressió, l'opressor ho condemna amb la retòrica religiosa d'un déu hipòcrita i injust. Els vells camins es multipliquen allà on creieu que s'acaba la carretera de J.B. Foix. Ningú no en sap l'hora exacta, però si mai heu dormit dins d'un bosc o hi heu passat la nit contemplant les estrelles, potser heu intuït alguna remor estranya. Goril·les, tucanes, girafes, zebres, tu i jo, sin importar distinción, sentimos amor. La especie son amores fugaces, profundos para toda la vida, o cambiantes como las estaciones, pero todos son puros, reales, i llibres. Todo vale en el amor. Pels mitjans que sigui, tant li fa, perquè en matèria d'esperança tots els mitjans són bons. Espereu. Doncs jo no, va dir la Júlia, fent veure que li queia el tovalló a terra per camuflar la llàgrima incontrolada en algun plec de les estovalles. De cop, sense avisar, s'obre el passat i misteriosament destria històries. Sobre la taula em deixa les seqüències. Com és possible no poder tornar-hi? A la mateixa finca de la casa on vivíem, a la cantonada de Batràs i Lutxana, hi havia un bar molt típic. La gent li deia Bar Montins o Bar Victoriano. A Catalunya, quan veig la tele la informació meteorològica, em sorprèn que sovint diguin que arriba el mal temps, les pluges o el fred. De sobte, un nan esquiador que havia perdut el control va sortir disparat per damunt la barana que encercava el poble i va anar a petar contra una paret de maons. Va alçar tot de merlets de llibres arran de les parets i s'hi va estar un altre dia ben arrastrat amb la màquina d'escriure. Només em sortia abstret a l'hora dels àpats. L'any 1903, quan Pujols té 21 anys, envia dues poesies als Jocs Florals de Barcelona amb l'esperança que Joan Maragall, que formava part del jurat, les llegís i poder demanar-li l'opinió. Res no serà vell en aquest tros de ciutat que curiosament té nom de Can Vivó, d'haver deixat enrere alguna cosa que ja no és. Darrere la porta de l'edifici l'espera una rambla que ve de pet al mar, un barri que li sembla hàbitat per gent amable, així, en bloc. Vaig continuar lleial molt després que marxessis. No podia alçar els ulls per creuar mirades amb ningú altre. Mirar semblava una traïció. Quina excusa tindria quan tornessis i em demanessis on havia posat les mans? Lleial.